constatar que no és un gran creixement, però sí que hi ha la sensació de que és un fenomen amb un missatge molt determinat i que es va estenent. No? I per tant, a partir d'aquí hi ha l'interès, des de Barcelona, de dir què passa amb aquest fenomen, no? Què hi ha darrere de Plataforma per Catalunya. I fan l'aposta de dir que ens ho expliquin una mica els periodistes que viuen el fenomen des d'aquí, on precisament la Plataforma havia aconseguit ser la segona força política a l'Ajuntament. Per tant, ens fan aquest encàrrec directe i en teoria nosaltres hem de dir que és una aposta, ens sembla una aposta encertada, podria haver optat que es fes des de fora, però ens ha semblat que fent-ho nosaltres des de la proximitat hi podem donar una certa frescura. Hi ha historiadors que si convé d'aquí 30 anys ho analitzaran, ni tampoc un assaig polític perquè no és la vessant que toquem, sinó que hem intentat portar-ho al nostre terreny, que és el del periodisme. Sembla que l'ascens del vot xenòfob a Vic en concret i a Catalunya en general doncs és un problema, és un malestar aquest que la societat. També defensem que d'aquest tipus de temes s'han d'analitzar i potser els periodistes, com deia Miquel, doncs, són qui ho poden fer, no? Uns professionals que poden interpretar l'actualitat. Nosaltres entenem, per exemple, els comentaris crítics que hem escoltat darrerament, no? Comentaris crítics que també han vingut de part de la classe política d'aquesta ciutat, doncs com a ciutat. Nosaltres això ho entenem, ho respectem, però no ho compartim. Entenem que dels problemes s'han de parlar i, com comentava abans, doncs, l'ascens del vot xenòfob a Catalunya i a Vic, per desgràcia, doncs és un problema. Diu i ho sap perfectament, no? L'Anglada i Plataforma per Catalunya en general no aporta solucions. No aporta solucions en matèria d'immigració, de gestió de l'immigració. No n'aporten educació, no n'aporten sanitat, no n'aporten planificació del territori, no n'aporten en infraestructures, no. Entenem nosaltres, és la modesta opinió, i és evident que ens podem equivocar, només faltaria, doncs que no porta solucions en pràcticament res. De les urnes, segurament, si la paraula demòcrata el defineix, doncs potser s'hi pot utilitzar, però que mai ha acceptat la crítica, no l'ha acceptat fora del partit i tampoc dins del partit, perquè ell sap perfectament que qualsevol dissidència interna doncs, ha acabat amb el dissident fora del partit i amb ell tornant a marcar el guió, no?, de Plataforma per Catalunya. De fet, mai ha admès cap altre lideratge que no sigui el seu.